Esta cara de felicitat reben estes xiquetes les noves nines de Famosa. Nenuco síndrome de Down i Nenuco implant coclear són les dues noves nines que llança avui l'empresa colibenca amb l'objectiu d'ajudar la inclusió dels xiquets amb aquestes diversitats funcionals i lluitar contra l'assetjament escolar. Són l'última creació de Tino Juan, el fill de l'escultor original de Nenuco, l'alacantí Agustín Juan. Que ha sido su final de proyecto en Famosa porque ya se ha jubilado. Está súper emocionado porque puede decir que su padre hizo la escultura y él la ha modificado para hacer un producto como es Nenuco síndrome de Down y el del implante coclear también. Famosa col·labora amb les associacions Down Espanya i la Federació d'Implantats Coclears que distribuiran les nines en hospitals i llars d'infància. Ajudar a aquesta transició, a trencar el dol i normalitzar-ho. També de qualsevol nen o nena normoient, xiquet i xiqueta, pugui tenir també aquest ninot. Los niños tienen una mirada mucho más directa. Ellos no hacen de la diferencia una frontera y por lo tanto verlo reflejado en su entorno de juego, claro, es todo un mensaje a la sociedad. Estes dos noves nines s'afitxen al Nenuco Ulleres i Nenuco del Món, que representa altres cultures com la llatinoamericana. Moltes gràcies. Ara, les xiquetes i xiquets amb problemes auditius i síndrome de Down es veuran reflectits en estos joguets.